He estat pensant com es pot comparar la presó que m'acull amb aquest món. Però com que aquest món és populós i aquí no hi ha ningú, llevat de mi, no puc fer-ho. Potser si m'hi esforcés. Faré que el meu cervell i la meva ànima s'acostin perquè puguin engendrar tota una gènere de pensaments, perquè repoblin aquest petit món amb fantasies tristes, com si fossin homes. Perquè tampoc els pensaments no estan contents. Els més alts, els de continguts divins, es mesclen amb escrúpols i fan que la paraula es contradigui amb la paraula, com deixeu que els petits vinguin amb mi, o com és més difícil que un camell pugui passar pel forat d'una agulla. Els pensaments ambiciosos forgen miracles impossibles. Esbrinen com poden aquestes febles ungles per fer-se un camí pels flancs d'aquest món dur, els murs d'aquesta sòrdida presó. Com que no ho poden fer, es moren dintre el seu orgull. Els pensaments de resignació entre ells s'adulen. Ens diuen: d'altres han estat esclaus de la fortuna i d'altres en vindran. Com els necis captaires lligats a la picota que amaguen la vergonya pensant que molts ja hi han passat i molts hi passaran. I en aquests pensaments troben consol carregant la desgràcia a l'esquena d'aquells que ja han passat per la desgràcia. Així jo jugo a ser molts personatges dels quals cap no és feliç. A voltes sóc un rei i les traïcions em fan voler ser pobre. I ho esdevinc. Després tanta misèria em convenç que era molt millor ser rei i ho torno a ser. A poc m'imagino que he estat destituït per Bolingbroke i em converteixo en res. Però sigui qui sigui, ni a mi ni a un home que no sigui més que un home, res no ens complau, fins que arriba la calma de no ser res. Sento una música. Va, seguiu el compàs. La dolça música m'amarga quan es trenca el compàs i no hi ha acords. És igual que en la música de la vida dels homes. Aquí tinc bona oïda. Fàcilment detecto quan falla algun compàs o quan es desafina. Però quan el poder i el temps m'eren harmònics, em va mancar l'oïda pel meu ritme fals. Malversava el meu temps. I ara el temps em malversa, perquè el temps m'ha fet tornar rellotge seu. Minuts em són els pensaments. Cada segon més un sospir a l'esfera dels ulls, que assenyala el meu dit com una busca immòbil per copsar les llàgrimes. El so que indica l'hora són laments clamorosos que esclaten al meu cor, que emet els sons. Laments, sospirs i llàgrimes em mostren els minuts, el temps, les hores. Però el temps vola per donar alegria a Bolingbroke, mentre jo faig l'estúpid ofici del rellotge. La música em pertorba. Que no soni. Car si algun foll ha fet recobrar la raó, ara a mi em sembla que em fa perdre el seny. És igual. Beneït sigui el cor del que toca. És un signe d'amor. I l'amor, Ricard, és una joia estranya en aquest món ple d'odi.